poso molt nerviós, m'entens? Jo deambulo, tot m'atordeix, em cau tot a sobre. Em poso molt nerviós, m'entens? M'agrada mirar les fulles dels arbres quan li toca el sol i bufa el vent. No pateixis, que jo no estic malament. Només em fa patir veure'ls contents mentre tot s'està perdent. Quan recordis com tot era diferent, veuràs perquè jo em perdia pels carrers, perquè tot s'està perdent. Raül, em va dir una cosa que... Joder, molt... Merci a tots per venir aquí aquest divendres. Bueno, us sentim molt acompanyats. Quina cançó vols fer, Pau?